visitarem el que és la Torre del Baró, després entrarem a Can Modolell i ens n'anirem tot passejant, travessant la part més, diguéssim, moderna ara de Viladecans, fins a la Torre Roja, d'acord? Anterior a lo que és la Torre del Baró, potser hi va haver-hi alguna altra construcció, d'acord? De fet, s'hi han trobat restes de ceràmiques íberes i romanes, també. La casa Modolell, ja hi havia un mas antic, adossat a la torre, que la torre també és una torre de guaita, però ja és de l'època de Felip II. Viladecans i la Torre Roja, la jurisdicció de la Torre Roja, no s'uneixen, dient-se Viladecans, fins al segle XIX.